El forn Moró és un forn tradicional de terrissa, de tiratge vertical i flama directa, utilitzat durant segles per coure olles i altres peces ceràmiques. La seva estructura està construïda amb totxos massissos elaborats a mà i units amb argila i sorra. Cadascun dels elements que formen el forn té una funció precisa i serveix per contenir o conduir el foc i la calor. El forn està dividit en dos espais principals. A la part inferior hi ha la foganya, construïda amb carreus de pedra i totxos. Al seu sostre, una volta perforada anomenada garbell permet que la calor i els gasos s'elevin. A través d'aquests forats, l'energia arriba a la cambra superior, el forn pròpiament dit, cobert per una volta i connectat amb la xemeneia. Abans d'encendre el foc, cal omplir el forn amb les peces que es volen coure. Aquesta operació, anomenada enfornar, requereix experiència i precisió. Les peces ceràmiques es disposen en fileres concèntriques, seguint la forma circular de la cambra, de manera que se sostinguin mútuament i permetin el pas de la calor. Un cop ple, la porta es tanca amb bolles de rebuig i fang per retenir l'escalfor. Un cop iniciat el procés de cocció, durant les primeres 6 hores es fa el foc xic per escalfar progressivament les peces. Després arriba el foc dret, més intens, durant 6 hores més. La calor recorre l'interior del forn, puja pel garbell i surt per la xemeneia, mentre la ceràmica es transforma i adquireix nous colors. Quan la cuita es dona per acabada, el foc s'apaga i la foganya es tanca. El refredament és lent i controlat per evitar que les peces es trenquin. Hores després, comença el procés de desenfornar, un procés pausat que culmina una feina llarga i pacient, hereva d'un saber artesanal transmès durant generacions.